a tothom. Avui els alumnes de quart de la classe d'en Matatías us representarem la versió marcelera de l'obra Teatre de Sant Jordi, amb música de Flabiol Sound Directa. Esperem que us agradi i passeu una bona estona.
anem a la sala de cosir, que hem d'acabar els brodats dels mocadors. Que bé! M'encanta cosir! Buf! Això sí que és difícil! No sé per què hem de brodar les lletres al mocador si després l'hem d'omplir de mous i no es veuran! El cavaller és el carallot d'Olap. Thank you.
Carles. Corria que morida. Aviat van arribar a Palau. El cavaller si que la jo dura aquí. Un drap! Qui molesta la paraula del meu regne? Sóc el cavaller que no hi ha del llac. I sóc el portaveu dels desitjos del drac. I què vol aquesta bestia immunda? Que li doneu una peça de carn cada dia. Amb una mica de vermell, si no, destrossarà tot el poble i crearà pànic per tot el meu. Deixa com ho rumi. Demà tindràs una resposta. L'única resposta possible és que li donis el menjar, o si no... Mentre que la llot i el drac anaven cap a la cova, el rei i la seva esposa pensaven què fer. Esposa meva, tenim un problema greu. Sí, marit. El rei va fer cridar el grup de guerrers més valent de tot el regne. Els defensors de la justícia! Així, a partir d'aquell dia, la gent del poble portava una bastó.
retos. El drac recollia les bèsties, però no se les menjava. En Carallot les anava guardant dins la cova. Però va arribar el dia en què ja no en van quedar més. Ja no tenim més bèsties per portar. I ara què podem fer? He vist que li agraden molt les verdures. A lo millor, amb una bona amanida, es posa content. Bona idea! Així, el dia següent li van portar una amanida. El drac la va rebre feliç. Però quan en Carallot ho va veure, va dir... Però què és això? Què heu portat? Ja no tenim més bèsties per portar. No ens queda ni una gallina. Aleshores, arriba el moment de que el drac canvi de menjar. Porteu a la princesa Georgina. Els pagesos esfereïts van tornar a parar i van comunicar la trista notícia al rei.
Gràcies.